Segurament us esteu preguntant què està intentant massacrar aquest paio aquí a la guitarra. Doncs és una cançó que fa temps que li vull fotre mà, però és difícil i sempre ho deixo per més tard. Però després de força aclamació popular, Joanita, he decidit fotre-li mà i avui a Anglès en cançons, foc i pluja. I no és un episodi de Joc de Trons. To be or not to be. Doncs aquesta cançó, Fire and Rain, segurament dels millors cantautors americans de pop del segle XX, James Taylor, no ve sense la seva història trista al darrere. És una cançó trista, com podreu comprovar aviat. James Taylor, permeteu-me que us digui un parell de cosetes de James Taylor abans de la cançó. Sí, ja sé, ràpid, al gra. Pop, anda. Relaxeu-vos, que us agafarà un atac de cor. Vaig patir un infart massiu fa un parell d'anys. Per on anava? Ah, sí, el James Taylor. Vale, doncs el James Taylor, per lo vist, va tenir una adolescència fotudeta. Ja sabem que l'adolescència és una època dura, moltes preguntes, molt poques respostes. I en el cas de James Taylor ho va passar especialment malament. Ell de petit va començar tocant el violoncel·lo i això per lo vist li dona un estil una mica peculiar a la guitarra. És un gran guitarrista, no un guitarrista clàssic d'elèctrica com Eric Clapton o Jimi Hendrix, però que té un estil, és molt bo amb la guitarra acústica. Com diu ell, la toca una mica com si fos un piano, fa amb el dit gruixut fa una mica com la línia de baix i amb els altres dits fa una mica com l'harmonia. Jo no sé fer aquests arpegis, però queda molt xulo. De fet, la cançó que us posaré, que comentaré avui, és una cançó, és una versió, no és la d'estudi, és una que ell toca directament a pèl només amb la guitarra i creieu-me que no li cal massa acompanyament d'estudi. Ja a la universitat amb uns amics va muntar un grup a Nova York que es deia Fly Machine, màquina voladora, i malauradament allà també va descobrir l'heroïna. Això ha marcat tota la seva vida amb constants problemes psicològics, clíniques de rehabilitació, hospitals psiquiàtrics. Ell s'havia creat una certa fama a Nova York, als cercles del Greenwich Village, amb Flying Machine com a molt bon músic, però ell no estava bé. Se'n va anar a Londres, aleshores. I a Londres va ser descobert per uns nois molt eixerits, ja no tan nois, que es deien Paul McCartney i George Harrison dels Beatles. Per aquella època estaven gravant el doble àlbum blanc i amb un segell nou que havien creat que es deia Apple Records, la discogràfica dels Beatles, un dels primers, si no el primer contracte d'Apple Records va ser amb James Taylor. I mentre el doble blanc, quan ells no gravaven, quan els Beatles no gravaven, aleshores anava James Taylor allà a tocar i a gravar.
Va ser per aquella època que la seva nòvia o amiga de Nova York, Susie, com deia ell, amiga amb la que es fotia nyaques junts, es va suïcidar. I amb ell no li van dir fins a uns 6 mesos més tard. Així comença la cançó. Every morning they let me know you were gone. Just ahir pel matí em van dir que havies marxat. You were gone, literalment seria has marxat, però quan algú està gone, també és quan mor algú, he's gone. Suzanne, the plans they've made put an end to you. Susana, els plans que van fer van acabar amb tu. Ell sempre, últimament, he sentit alguna declaració que deia que no culpava la família, no obstant, abans d'això havia sentit que ell culpava la família de la Suzanne, de la seva mort, del seu suïcidi. Diu, I walked out this morning and I wrote out this song. Vaig sortir a caminar aquest matí i vaig escriure aquesta cançó. I just can't remember who to send it to. No puc recordar-me de qui enviar-li. Està parlant, evidentment, de la seva amiga Suzanne, amiga, nòvia, també addicta, també heroïnòmana, que es va suïcidar, com us he comentat. La tornada, a l'últim vídeo vaig dir que Estribillo es deia Rodolí i una amiga de Corbera em va corregir, es diu tornada. Doncs la tornada d'aquesta cançó diu I've seen fire and I've seen rain, he vist foc i he vist pluja. I've seen sunny days that I thought would never end. He vist dies assolellats que pensava que mai acabarien. I've seen lonely times when I could not find a friend. He vist moments de soledat on no aconseguia trobar un amic. But I always thought that I'd see you again. Però sempre vaig pensar que et veuria una altra vegada. Quan diu I've seen fire and I've seen rain, a part del significat literal, se m'acudeix, això m'ho acabo d'inventar una mica, però si no hi esteu d'acord o hi esteu d'acord, sisplau, indiqueu-m'ho podeu comentar aquí a baix al vídeo. Jo havia llegit que una injecció d'heroïna és com foc a les venes. Potser quan diu I've seen fire es refereix això al moment aquest dels heroïnòmens quan s'injecten. And I've seen rain, potser el moment de plorar, perquè pel que tinc entès ho passen molt malament. És el mono d'heroïna deu ser de lo més xungo que hi ha. La resta és bàsicament bastant literal. Diu, won't you look down upon me, Jesus? No, Jesús, Déu, no em faràs un cop d'ull. You gotta help me make a stand. M'has d'ajudar a plantar-me. Make a stand, a plantar-me. You've just gotta see me through another day. Només has d'aconseguir que passi aquest dia, que passi un altre dia. My body's aching and my time is at hand. El meu cos em fa mal and my time is at hand. Això és una expressió
una mica peculiar, when something is at hand, és que està a punt d'arribar. My time is at hand seria com el meu moment està a punt d'arribar. And I won't make it any other way. I no ho faria de cap altra manera. Una mica still my way. Com la cançó del Frank Sinatra. Been walking my mind to an easy time. Una altra expressió mig peludeta. Literalment seria he estat caminant o he caminat la meva ment a un temps fàcil, però clar, això no té massa sentit. La traducció correcta seria com he pensat en un temps millor. He anat a un temps millor. My back turned towards the sun, donant-li amb el sol a les esquenes. Lord knows when the cold wind blows. Déu sap que quan sopla el vent fred, it'll turn your head around. Farà que giris el cap. Well, there's hours of time on the telephone line to talk about things to come. Hi ha molt de temps de converses al telèfon parlant de les coses per venir. Sweet dreams and flying machines in pieces on the ground. Aquí fa una mica referència al seu grup de Nova York, a Flying Machine, i com es va trencar, Pieces on the Ground, dolços somnis i màquines voladores a trossos al terra, com es va trencar el grup, però també jo crec que parla, sempre he pensat, sempre m'ha recordat aquest vers, aquesta frase, com amb un accident d'aviació, somnis trencats i peces al terra.